L'espanyola Lis Ferlito i l'italià Yanis Miletic van emportar-se el triomf individual de la quarta edició de la Red Cup de tennis a Cala Romana, a les instal·lacions del Club Tenis Tarragona. Mateo Morazzi i Nathan Trouvé van ser els vencedors dels dobles masculins i Lis Ferlito, ella mateixa, i Emily Sartlunde, les femenines. Ferlito va marxar així amb un doblet i després de sorprendre com a cap de sèrie número 3 la gran favorita de la Red Cup, la noruega Sartlunde, per 7 a 5 i 6 a 3, amb qui va formar parella de dobles. En home, Sergio Planellas no va tenir opcions de triomf contra Miletic, amb qui va perdre 6 a 2 i 6 a 2 i després de desfer-se del màxim candidat al títol, Tomàs Quesada. La gran alegria local de la cita, que plega algunes de les millors promeses mundials de l'especialitat, la va protagonitzar la tenista del conjunt anfitrió, Martina Genís, que va arribar fins a les semifinals.